suposo que també hi ha més d'un. Hi ha un mínim de país per... No, sí, aquí el grup de la paella està un. Està una paella individual, però s'ha de fer fitxa. No, és igual. No, jo no. Que no ho has dit així. No, no t'ho he vist. Pedro.